Hola, al llarg d'aquest cap de setmana hem d'esperar una situació a la costa catalana marcada per l'ambient assolellat i la calor, amb una situació de vent que no serà gaire fort en general, bufarà de component sud durant les hores centrals del dia. De cara a la jornada del dissabte, començarem amb ambient assolellat, només alguns intervals de núvols a l'extrem sud del litoral i un vent que començarà a impulsar-se de component sud, tot i que encara tindrem una mica de vent de tramuntana al nord de la Costa Brava. A la tarda esperem que s'imposi la marejol i un vent entre fluix i moderat de component sud arreu de la costa catalana, amb unes temperatures màximes força elevades. De cara a la jornada del diumenge es mantindrà la marejol i també una mica de tramuntana matinal a la punts del nord de la Costa Brava, mentre que la resta s'anirà imposant el vent de component sud i est, un vent de component sud i est que s'ha de mantenir durant la segona meitat del dia amb un ambient assolellat i aquest vent entre fluix i moderat que ens deixarà també algunes àrees de maror.